Gràcies, senyor president, senyor conseller, senyories. Anava a donar-li, bueno, no sabia si donar-li l'enhorabona o el pèsame pel seu nomenament. Suposa que ara tindré que dir ratificació, perquè segons vostè el senyor Fabra l'únic que ha fet és ratificar-lo, no tenia ni la possibilitat de nomenar-lo, però seguís pensant que no sé si donar-li el pèsame. El problema és que vostè no podia acceptar l'herència que li ha deixat els seus antecessors a benefici d'inventari. Tenia que acceptar-la tal qual. I vostè hereta la pitjor sanitat de tota Espanya. Això segons la Federació d'Associacions de Defensa de la Sanitat Pública, que el situen novament a la cua. Des de 2004, senyor conseller, som els últims, llevat d'un any que vam ser els penúltims en aquesta avaluació, que per altra banda situa altres comunitats autònomes bé, com pot ser Navarra o Castella i Lleó. Ho dic perquè vostè no tinga la tentació de dir que són qüestions partidistes. I vostès tenen la pitjor sanitat d'Espanya, és a dir, els valencians tenim la pitjor sanitat d'Espanya, i això mesurat en funció de la despesa sanitària per càpita, tenim la pitjor de tota Espanya, la despesa farmacèutica està desbocada, els llits per cap hospitalaris són els menors de tota Espanya i metges, infermeres i resta de personal sanitari són deficients. Això se combina, a més, en les avaluacions que fan els pacients, els usuaris de la sanitat pública, per si també té la tentació de dir-me que així en les seues enquestes tot està molt bé. I aquest estudi demostra que, a més, la gestió privada dels centres hospitalaris multiplica per 7 la despesa. Això que vostè diu, que som uns irresponsables, els de l'oposició, per parlar de privatització, doncs efectivament, tant aquest estudi com altres que s'han fet en altres països on s'ha privatitzat com estan vostès fent i vostès no escarmenten en cap alier, és 7 vegades més cara que la gestió pública. I vostè ha utilitzat, no les he comptades, però segur que més de 25 voltes en el seu discurs la paraula sostenibilitat del sistema. I a mi se me posen els pèls de punta quan els sento a vostès parlar de la sostenibilitat del sistema, perquè me sona a tisora. I el problema és que en la nostra comunitat autònoma es dediquen els diners de sanitat a d'altres qüestions, i això també ho posa de manifest aquest estudi. Eixe és el diagnòstic de la nostra sanitat, i també en sanitat vostès han aplicat la política d'escaparat, la política irresponsable d'escaparat, o si vol vostè millor, més casolanament, d'arròs i tartana. Caballo grande ande no ande, i això va ser el lema per a construir i la motivació per a construir el seu buc insígnia, l'hospital més gran d'Europa. Diga millor l'edifici hospitalari més gran d'Europa, que no és el mateix, perquè vostès tenen una creència per als edificis grans que, en fi, s'haurà d'estudiar, però des de luego en un altre àmbit. Han preferit un gran edifici amb problemes per una inauguració prematura, amb un disseny irracional, al gran hospital que és la fe, però al gran hospital que és la fe pels seus professionals. Han ignorat l'opinió d'aquests grans professionals i ahir té vostè els pediatres a punt de tirar la tovalla perquè vostès han desmantellat el millor hospital infantil que hi havia en Espanya, que era l'Hospital de l'Antiga Fe, en favor dels seus escenaris per a construir un discurs polític falaç, el discurs de som els més grans, vull treballar en el major hospital d'Europa. Eixe és el problema, que vostès han sacrificat la política en pro d'un partidisme i del seu discurs estèril d'escaparat i d'escenaris buits. El dineral invertit en l'edifici no és igual a l'hospital que conviu amb la manca d'inversions, amb la resta d'hospitals que conviuen amb la manca d'inversions necessàries. Què passa amb el segon hospital de la Marina Baixa? Què passa amb el centre hospitalari de les comarques interiors de Castelló? Què passa amb l'Hospital de la Foia de Bunyol, que vostès van prometre, o amb l'Hospital de Torrent? Què passa amb la paralització de l'Hospital de Llíria? Què passa amb els diners que calen per a posar tot això en marxa? Mentre privatitzen la gestió, precaritzant salaris i condicions laborals en pro de les plusvàlues de les empreses que se fan riques a costa de fer de la nostra salut un negoci. I vostè diu, és injust que en Espanya uns professionals guanyen menys que altres. I és just que així, al nostre territori, els professionals de centres de gestió privada guanyen vora d'un terç menys que aquells que treballen en hospitals de gestió pública? Això sí que és just, senyor conseller. Vostè demana col·laboració, demana corresponsabilitat. Jo ho faré això, jo seré corresponsable i solidària amb vostè el dia que vostè faci un discurs que no siga de doble moral, el dia que vostè siga capaç d'aplicar així el mateix que demana el govern central. I parlant de negocis, no s'han oblidat dels amics. La malversació que suposa privatitzar, per exemple, el servei de radiologia ens costarà 250 milions d'euros.
el mateix que costa i aquest gran edifici que és el seu buc insígnia. I a on aniran els diners? El senyor Carlos Paz, amic de l'ànima d'un altre expresident de la Generalitat, el senyor Zaplana, un altre president que tenia amics de l'ànima. I ahir és el que vostès li diuen col·laboració público-privada, l'eufemisme que vostès utilitzen per a justificar la sangria dels diners públics que venen fent des de fa anys. I això, permetem que diguin, no és sostenible. Això és el que no és sostenible. I li agraïsc a Forges, en la vinyeta del País d'avui, el neologisme que descriu la seva política, gurteleando. Podríem dir també brugaleando, però en fi, no és un eufemisme col·laboració público-privada. El que vostès fan és una sangria de les arques públiques. I juntament este malbaratament conviu amb desenes de sentències que els condenen a pagar als proveïdors que no paguen, a les protestes dels farmacèutics, les llistes d'espera desbocades, protestes en Mislata perquè tenen un hospital abandonat que podria servir a la població de Mislata, protestes perquè no se substituís al personal sanitari en estiu com cal, protestes de la gent de Campanar que vol que l'antiga fe seguisca sent un hospital de referència i els veïns que han deixat la zona morta, la gestió privada de Marina Salut porta a la gent que hagi canviat el nom d'aquest hospital i ara es diu Marina Taüt. Tenen vostès soliviantats als afectats per salut mental, el personal de la nova fe protesta per la irracionalitat de l'edifici i els problemes inicials, per no parlar dels pediatres. Vostè parla d'investigació i el centre Príncep Felip està desmoronant-se. Com pensa arreglar el PP això? Per al seu discurs, a banda de demonitzar els professionals i parlar de falta de motivació, jo parlaria més de la motivació d'aquest govern. En fi, vostè ha parlat, com dic, de sostenibilitat. I per damunt del seu discurs planeja la paraula copago. Aquesta paraula, que com si es tractara d'una pòssima màgica i miraculosa, planeja sobre el discurs polític de tota Espanya. Copago. Amb copago volen vostès arreglar la situació? Això és la corresponsabilitat del ciutadà que vostè també eufemísticament deia? Es contradiuen. Uns diuen que copago sí, altres que no. Vostè va dir que no. La senyora Barcina avui diu que sí. És cert, és d'UPN, però tenen vostès ja un pacte. I és de la mateixa línia ideològica de vostè. I menteixen fins i tot en la paraula. I fan trampa en la paraula. Perquè, senyor Rosado, no és copago. No és copago. Copago és si vostè paga una part i jo pague l'altra, això és un copago. Però qui paga la sanitat? Els ciutadans. I a qui se li vol tornar a demanar el pagament? Als ciutadans. Això no és copago, això és res que te pago. I per tant, nosaltres no anem a acceptar ixe copago, o doble pago, o res que te pago, com li vull a vostè dir, que vostès estan instal·lant en la mèdula del discurs polític perquè al final la gent pense que no n'hi ha més remei que anar a la consulta a pagar. I vostè va dir una frase a mitjan del mes passat que deia: respecto al copago como medida disuasoria, hoy en día no existen estudios que indiquen que eso funciona. Vol que li ho expliqui jo? No encarregui vostè cap estudi sobre això, perquè segur que si li ho encarreguen a algú també n'hi haurà part de sangria. Jo li diré si és disuasori o no. Mire, quan uno té que anar a un hospital i pagar damunt d'estar malalt, doncs depèn de la renda que tinga si serà disuasori o no anar. Si guanya uno 2.000 euros, pagar 10 euros en la consulta segurament no serà disuasori. Però si uno té una paga de 426 euros, pagar 10 en una consulta, potser sí que resulta dissuasori. Eixe és el problema, que vostès volen trencar el principi d'igualtat en el sistema sanitari, igual que volen fer-ho en el sistema educatiu, i per això ja tenen Esperanza Aguirre també dient aquestes proclames que està plantejant poc menys que els xiquets de 14 anys tornen a treballar. Per tant, eixe model Esperanza Aguirre, eixe model de doble pagament, nosaltres volem que vostè se pronuncie clarament sobre què va fer el govern valencià en esta matèria. Què va proposar de cara al govern central en esta matèria? Perquè vostè diu que no, però el president diu que és massa pronte. A què hem d'esperar perquè vostès posin el copago damunt de la taula? A les eleccions del 20 de novembre? Ahir ja obriran la boca i seran sincers i imposaran el doble pago. Ahir hem d'esperar. Siga vostè sincera, sí, ara. Vostès pensen cobrar-li a la gent per posar-se malalta, a banda de ja cobrar-los a través dels impostos, que som els que paguem, els valencians, els ciutadans, som els que paguem la sanitat pública? Vostè defensarà el doble pago? Vostè defensarà la felonia que suposa el trencament de la igualtat en accés a la salut i que la salut la tinga aquell que se la puga pagar, que és en definitiva el que significa doble pago? Que aquell que puga tinga salut i aquell que no puga no tinga salut o tinga una salut precària?
És això el que van a defensar els gurús del neoliberalisme, els gurús del desmantellament de l'estat de benestar? Vostès van a formar part d'això? Perquè si és així, ens tindrà enfront, enfront radicalment en contra d'això. No s'assuste, seguirem parlant de no a les privatitzacions, no al doble pagament, no tindrà col·laboració de nosaltres si vostès cometen aquesta felonia. I a mi m'agradaria que vostè aclarara aquest terme en la segona intervenció que té. Moltes gràcies. Gràcies, senyor president. Senyor conseller, no sé per què ningú del govern este dorm. A lo millor tenien que dormir un poquet més. El meu iaio dia que ell dormia molt bé perquè no tenia pecats. A lo millor és per això, no sé. El cas és que vostè ha parlat de demagògia i de mentides que hem contat l'oposició. Pues no sé què dir-li, sap? Perquè jo recordo la campanya electoral del Partit Popular, al qual vostè representa així, del 2007, dient en la propaganda institucional que s'havien fet 18 hospitals i en la propaganda partidista, en el mateix disseny, que s'havien pagat 17. La primera pagada per fons públics i la segona sembla ser que també a jutjar per lo que ara se va a investigar en el TCJ. Però, en fi, això és mentira. I mentida és anunciar infraestructures amb cartells, en solars, que vostès ja saben que no van a construir. I, per cert, està en perill la viabilitat de la sanitat valenciana? Perquè, per lo que vostè ha dit, sembla que està en perill. Si està en perill la viabilitat de la sanitat valenciana, li ho ha dit al responsable de la Conselleria de Grandes Eventos? I mentira és dir que desenvolupem avances tecnològics quan estan vostès desmantellant el príncep Felip. I, per cert, mentira és dir que el príncep Felip està desmoronant-se perquè no apliquen els fons del Ministeri, perquè vostè ho sap, perquè s'està desmoronant per el finançament bàsic, que és únicament responsabilitat de la seva conselleria i del govern del qual vostè forma part. Vostès saben que aquests diners del Ministeri només afecten a un programa, però no afecten a la viabilitat del centre. Vostès estan fent que se desmorone el príncep Felip. I és mentira dir així que això és culpa del Ministeri. I demagògia és dir que ni un euro s'ha de gastar si no és per a millorar la qualitat de la sanitat dels valencians. Què s'ha fet, senyor conseller? Que durant els últims 16 anys vostès s'han gastat euros que no han servit per a millorar la qualitat de la sanitat dels valencians? Perquè li recordo que estan vostès governant des del 95. I demagògia és criticar un sistema de finançament que bàsicament hem heretat del govern del Partit Popular del senyor Aznar. És demagògic. I demagògia és comptar el llit de ma casa com a llit hospitalari. Senyor conseller, això també és demagògia, perquè vostès envien a la gent a l'hospitalització domiciliària perquè no tenen llits hospitalaris. I demagògia és parlar de prevenció i haver anul·lat des de 2009, per exemple, les línies de subvenció de la prevenció de l'UVIH-Sida, que des de 2009 vostès ja no van convocar més per associacions que fan prevenció precisament de la transmissió de sida. I vostès això ho han anul·lat des del 2009, 3 anys, i vostè parla així de prevenció. I mentida és dir el que ha dit vostè de l'Hospital Militar, perquè l'Hospital Militar se va entregar en condicions, però com vostès no podien sostindre-lo, això s'ha abandonat i s'ha anat al garete, com altres tantes coses que vostès han fet. I això també és mentida. I demagògia és parlar de col·laboració público-privada quan es refereix a la sangria, que per exemple suposa l'haver adjudicat les ressonàncies magnètiques a un amic de Sa Plana. Això és demagògia. I mentida és parlar, com dic, del centre d'investigació Príncep Felip i dir que van a tindre fons quan el que estan fent és llogar a empreses amigues a un preu irrisori descapitalitzant el centre les dependències d'un centre d'investigació que hauria de ser públic i hauria de ser per a investigació. I demagògia és que va a complir amb les promeses pendents sempre i quan pressupostàriament se puga i la crisi ho permeta. Diga la veritat, diga que no ho faran, diga que totes les promeses se van a quedar en el calaix, perquè si no, està vostè mentint, a més de fer demagògia. Demagògia és dir així, grandiloquentment i molt aplaudidament, i per cert, la delgada línia que separa lo sublime de lo ridícul, convé no traspassar-la, i això no va per vostè. Doncs demagògia és vindre així, grandiloquentment, a dir que tot ha de canviar perquè tot seguisca igual, emulant la novel·la del Gato Pardo. Això és modernitat, senyor conseller? Però si són vostès més vells que lavaran el riu. Demagògia és parlar de corresponsabilitat ciutadana quan en realitat vostè està dient que la gent que va a les urgències el que té és molt de cuento i que no estan malalts de veritat.
I demagògia és dir que som l'oposició els que parlem de copago quan el debat públic en sanitat avui en dia versa sobre el doble pago, que és el copago que vostès proposen. Quan el senyor Fabra ha dit que no és el moment perquè és demasiado pronto, no ho ha descartat. Quan el senyor Blasco, només passar les eleccions, posa damunt del debat públic el tema del copago. Vostè pot negar-ho, però el debat públic ara mateix està centrat en si nosaltres tindrem doble pago en sanitat o no ho tindrem. I això dependrà de les eleccions del 20 de novembre, perquè efectivament el senyor Rajoy, quan aplegue, aplegarà en ixe doble pago, en ixa injustícia. Sap vostè què? De modernitat, res. La salut per aquell que se li puga pagar és més vell que la caverna, perquè és allò de que el més fort se menja el més xicotet. Així és que moderns, el que se diu moderns, vostès no ho són gens. Moltes gràcies. Té la paraula la diputada Marina.